BCN Smart Rural és un programa impulsat per la Diputació de Barcelona, adreçat sobretot als ens locals i a la pagesia, i que té com a objectiu principal transformar els sistemes alimentaris cap a models que siguin més saludables, més sostenibles i més segurs. Pel que fa a la mirada més agrària, principalment està impulsant la figura dels parcs agraris i parcs rurals, on s'estableixen mecanismes de dinamització per fer front als principals reptes als quals s'afronten els sistemes alimentaris i agraris. Garantir que aquesta nova pagesia té també accés a la terra, equipar el territori per tal que les petites i mitjanes empreses puguin transformar i elaborar els seus productes, i també fer més competitives les empreses a través del que seria la potenciació de les xarxes alimentàries alternatives, és a dir, totes aquelles que faciliten aquella venda directa entre el productor i el consumidor. Pel que fa en els espais urbans, de cara a la mirada de la ciutadania i el consumidor, el que estem impulsant a través del món local serien el que són les estratègies alimentàries, que es defineixen com aquells processos en els quals tots els agents claus del sistema alimentari treballen conjuntament per avançar cap a aquesta transformació del model alimentari, des del productor fins al consumidor, passant pel distribuïdor, el transformador, el venedor, és a dir, tots els agents de la cadena alimentària treballen plegats per assolir aquest objectiu, avançar cap a sistemes alimentaris més saludables, segurs i sostenibles. La transformació dels nostres sistemes agraris i alimentaris cap a models més relocalitzats a l'entorn de les ciutats no només contribueix a garantir aquesta seguretat d'alimentar-nos ara ni al futur, sinó també de preservar el nostre mosaic agroforestal, que és clau si volem realment ser capaços de ser resilients als grans incendis forestals que en aquest context mediterrani són una amenaça tan gran actualment i en el futur ho seran també.